És ben cert que quan s'escriu un llibre, de vegades el punt de partida pot ser una vivència personal, pot ser un fet històric, i jo no sé fins a quin punt el llibre que comentarem ara és una mica totes dues coses. No sé què hi ha de vivència personal, sí que hi ha alguna cosa de fet històric, aquí la posem. No, aquí, perquè així el veurà tothom. És que després, jo no sé si els hi passa, a mi em passa, que vaig a buscar els llibres, penso, anava de no sé què d'unes rondalles, però ara no recordo si eren del Peirot o de qui eren, i quan veus la portada després, no els hi passa això? A mi m'és més fàcil després. En fi, us ho explico, que estava desbarrant. Era l'any 1999, sí? Sí. Que la vila de Tiurana va ser anegada per les aigües. Correcte. I després es va enderrocar per poder construir i emmagatzemar aigua. Aquest és el punt de partida històric. Aquest és el punt de partida històric, però el llibre comença abans. Doncs va, som-hi. Anem uns anys enrere. A veure, el llibre comença els anys abans els últims anys mentre visquia gent a Tiurana i als pobles de la vora. És a dir, hi va haver una circumstància personal, una persona lligada al territori però que no era de la zona, era una persona de Barcelona, que de cop i volta l'inviten a que vagi cap a la casa Pairal, una casa que feia molts anys que estava tancada, i una persona que havia de recomençar altre cop les seves vivències personals, s'havia quedat sense feina, havia acabat els estudis, i a Barcelona la família no hi veia que tingués sortida. Van dir que anirà bé fer un canvi, i el van enviar cap a Tiurana. I allà es va trobar amb algo que havia sentit molt a parlar, que s'acabaria el poble, i es va trobar amb gent que es trobava en una circumstància, continuant el seu dia a dia en un poble que estava a punt, o en un territori que estava a punt de canviar la seva vida quan ells no ho havien triat, els havien triat per ells. Ja, perquè aquest és el punt de partida del llibre. Aquest és el punt de partida del llibre. Per què a la Miracle li interessa aquest punt? Per què m'interessa aquest tema? Jo soc de Ponts, és a dir, tinc el pantà de Rialp a 2 quilòmetres. Les reivindicacions de no volem fer el pantà els van viure tots. Era algo als anys 80, 90, la gent de la zona del Mig Segre estàvem molt actius en aquest tema. No se n'havia parlat, s'havia parlat de la fi d'altres pantans, però no de la fi dels pobles anegats sota les aigües d'altres pantans, a Mequinensa o inclús a Trago de Noguera, però no s'havia fet amb el pantà de Rialp, quan era el segon pantà més gran de tot Catalunya. Vull dir que és un monstre, no? És a dir, era una cosa que la gent que som de la zona ens havia impactat moltíssim per l'impacte que havia suposat al territori i la sortida i el començar de zero de molta gent. Jo no ho vaig viure personalment perquè jo visc a Ponts i no em va afectar, jo vaig tindre de marxar de casa, però sí que era una cosa que sempre m'havia cridat molt l'atenció, no? I aquest és, com dèiem, el punt de partida la història d'un senyor que es troba en aquesta... Una història completament inventada, és a dir, quan parlen la gent em diuen ara has explicat la història de Tiurana o la història de Castellnou. No, jo no he explicat la història de Castellnou o de Tiurana, he explicat una història que viu amb els anys que es va acabar el pantà. Es va començar el pantà i va acabar el poble desapareixent, no té res a veure amb la història real. Inclús molts dels llocs són completament ficticis, no són llocs reals. El que passa és que és cert que quan tu ets dels entorns i t'expliquen aquesta història que difícilment veuràs novel·lada en cap altre indret, suposo que també toca molt de prop. A veure, personalment també, la gent que som de la zona, inclús segur que aquí a Organyà també, tots tenim coneguts i familiars a la zona. Vull dir, i vivències personals, o t'han explicat què va passar el dia que van obrir el cementiri, que van obrir la tomba, que va sortir el padrí embalsamat i no havia canviat, feia 50 anys que el padrí era mort. Això t'ho ha dit la persona que li va passar. Vull dir, clar, aquestes coses t'impacten. I tant. Què hi ha de veritat i què hi ha de mentida? Perquè parlàvem que hi havia escenaris reals, altres que eren ficticis, la història del nostre protagonista és una història fictícia, però en canvi la casa existeix. La casa existeix, el carrer existeix més que la casa. Si anéssim a buscar el carrer Major de Tiurana sí trobaríeu la casa, però l'interior de la casa no és real. Hi havia passat algun estiu i no és real, és completament imaginari. En aquest cas, la gent del poble què hi diu? La gent del poble encara suposo que no van sortir a la venda aquesta setmana. Encara falta. A veure, jo penso que la gent buscarà a veure qui coneixen. No coneixeran a ningú perquè són gent inventada. O sigui que ni els espais, vull dir, ni el bar és el bar que hi havia, ni l'escola és l'escola que hi havia. Aquesta és una primera novel·la?
Manem? que és la primera. És la primera. Quines són les principals dificultats? Què és més difícil, enllestir-la, que te la publiquin, donar-la a conèixer? Potser és el més complicat, és a dir, estic molt agraïda al Jordi de Boliana per la seva publicació. La veritat és que era una lluita, no? I després agrair els companys, la gent que havien llegit el llibre, que estan per aquí, que t'havien recolzat, vinga, va, sigui, ja acaba, perquè val la pena. És veritat, ara em deixa fer un petit incís, perquè és veritat que a mi m'encanta parlar amb els autors i que ens expliquin com és el procés creatiu, que ens expliquin d'on surten aquestes idees, quina és la llavor moltes vegades que fa que un llibre acabi sent el que és, però no en parlem mai i no agraïm prou la feina que fan callada, no només els editors, que són els que estan més receptius potser a aquestes primeres obres, sinó a familiars, amics que els agrada la literatura i que són els que primer reben aquests primers els manuscrits o els primers originals abans de dir, mira, jo acabo d'escriure això, mira tu a veure què et sembla, aquest neguit per part de l'autor de a veure què li sembla i per part de l'amic o de l'amiga o de la familiar de quina responsabilitat ara dir-li que això m'agrada molt o no m'agrada gens, que a vegades també m'imagino què passa, esclar. Però que és veritat que són també una part important en aquest procés. Jo penso que t'has sentit recolzada. A veure, vaig sentir molt recolzada en el procés, la veritat és que sí. A veure, quan vaig acabar, com que era un tema que podia arribar a afectar molta gent del meu entorn, no personalment, però que coneixia gent, ho vaig fer llegir a gent que realment ho havien viscut en primera persona. Perquè si reconeixien algun veí, si reconeixien els indrets que no volia que reconeguessin, sense dir-los has trobat alguna cosa que et soni familiar del que no ha de ser? Realment la resposta va ser no. I hi ha la suficient confiança per haver-m'ho dit. Això és important. I després no m'he posat, a part de la recerca que vas tindre de fer, perquè sí que està encabit en un moment històric. L'aigua va negar a Tiurana, van ensorrar primer el poble l'any 99, però al 95 la gent van tindre d'entregar, entre cometes, les claus de casa, havien de començar a marxar. És a dir, tot aquest procés i aquesta explicació hi és. Crec que era important. I tant. Ara gaudir-ne de la promoció del llibre, però m'imagino, a veure, qui té el cuquet d'explicar històries en continuarà tenint ganes d'escriure i d'explicar-les. O no? O ara t'he agafat amb calma? Tota la vida m'ha agradat molt que m'expliquin històries i explicar-les. I el que volia era veure si aconseguia treure l'entremat, arribar a poder aconseguir que la història vegués la llum. Per mi és molt important. La història ha vist la llum? Sí. Per tant, de moment la tenim en marxa, amb moltes ganes de descobrir què és el que passa a Tiurana. No m'he entrat massa en el detall del que passa a la novel·la, perquè també és veritat que potser val la pena que la gent ho descobreixi. Ens hem quedat als entorns. A veure, la novel·la no és la història del poble, és la història d'un grup de gent que es peteguen a Tiurana i a partir d'aquí tenen unes relacions personals com tenim qualsevol de nosaltres, amb clarobscurs com té tothom, blancs i negres, que és el que hi ha a la vida. Una mica el que volia és que, tot i que era un moment dur, la vida continua. Marges d'aigua és el nom d'aquesta novel·la, d'aquesta primera novel·la, que esperem que no sigui la darrera, vull dir que tenim encara molt recorregut per davant. Miracle Ferreny, moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres i si la busqueu la trobareu a la parada de Boliana Edicions. Moltes gràcies, Miracle. Merci. Moltes gràcies.